ja hem consolidat aquest torneig i ara fem la 15a edició del torneig de Nadal de minibàsquet del Club Bàsquet Granollers. Sí, aquest any destacaríem doncs, que tenim 6 equips de fora de Catalunya, tant en categoria masculina com en femenina, i en total han confeccionat 16 equips masculins i 12 de femenins. I l'altra qüestió a destacar també és el gran nivell competitiu de tots els equips participants. Home, destacarien la categoria masculina, que està el Joventut Badalona, el Club Bàsquet Sant Josep, estan també bé el Montequit Fuentlabrada, un equip del Puerto de Santa Maria de Cádiz, el Club Bàsquet Portuense, i també una selecció del sud de França, del Departament 66, el Toulouse Travel Team. Aquests són equips, molts altres, com també el Cornellà, que ve amb els seus dos equips, amb l'A i amb el B, i un altre conjunt d'equips també molt importants i de primer nivell del nivell A del bàsquet de Catalunya. A nivell de club, en primer lloc, tots els equips minis, que nosaltres en tenim 5 equips minis, participaran en el nostre torneig. I per tant és un gran orgull de tots els nostres equips poder participar en aquest torneig de tanta categoria i de referència en el món del minibàsquet.